I continuem parlant dels caps d'esquadra i anem a pegar un bot en el temps. Això passava al voltant de les 12 del migdia. Poc després, justament en l'equador de l'entrada, arribaven els alcodians. I els alcodians enguany els pertoca l'esquadra del mig. La figura de l'esquadra del mig, per la gent que està veient-nos, és la d'alegrar un poc més l'entrada, no? Sí, és una creació dels anys 60. Abans l'Alferes ocupava el centre de l'entrada. I bé, per donar més amenitat a la llargada de l'entrada, perquè també al final de vegades se n'anava la gent, perquè per no veure un poc lo de sempre, l'Alferes va trasladar al final, a la cua de l'entrada, per mantenir l'expectació fins al final del desfile, i per omplir un poc el buit entre l'interval tan llarg entre el capital Alferes, es va crear l'esquadra del mig. No s'equivoquen perquè aquesta no és la de mig, aquesta és l'oficial, la dels blancs, el llenguatge dels alcodians. Que han baixat, en concret, amb la marxa Bonus Christianus, de José María Ferrero, del compositor Don Tiñén José María Ferrero. I sona amb els instruments de la Societat Musical de Penàguila i del grup de dolçainers La Degollà, si no ho dic rebente. He de dir que el Penàguila de nou està present en l'entrada, perquè la seva banda també participa des de fa moltíssims anys. Sol passar moltes vegades que les bandes sempre estan contractades, per dir-ho d'alguna manera. No, de vegades n'hi ha casos en què la banda porta 40 i 50 anys, inclús més, any rere any contractar per la mateixa fila. Jo parlaria més d'un contracte, un agermanament, veritat, encara que n'hi ha que pagar, pagar n'hi ha que pagar. I tant. Però que és una tradició, fins i tot, hasta que moltes bandes vagin sempre a tocar a la fila corresponent. I si canvien de fila són bandes també veteranes d'Alcoi, normalment. Pot ser per algun motiu que es dona un canvi, però són bandes que han estat antes venint a Alcoi, a una altra fila. Sona de nou el Bonus Christianus dels alcodians. Molt alcodià, és molt nombrosa. Molt nombrosa i sempre hem tingut un públic infantil, un component infantil i juvenil molt nombrós. Ja està ahí l'esquadra d'enmig dels alcodians. Enguany els pertoca als alcodians. Disseny de José Moïnya, un altre dissenyador de les festes de moros i cristians d'Alcoi. I fixem-nos bé en el detall que a poc anirem descobrint d'esta esquadra, que la veritat és que ha alçat moltíssima expectació i moltíssims aplaudiments. El que veiem ara és el cap batedor. La funció d'este home, a banda d'anar a cavall, és un poc com anunciar, no? Anunciar l'arribada de l'esquadra, obrir pas. El batidor és un poc l'explorador, no? Teòricament, el que hauria d'anar avisant com està la cosa. L'explorador dels mercenaris. Ara sí que són ja quasi mercenaris. El batedor va i torna, el cap de peu es recolza en el cavall. I el veiem com passa davant de les nostres càmeres
rossant les càmeres de Punt 2 que està oferint-los esta retransmissió. Cid, la peça que està sonant. Sona Cid, de Pedro Francés. I en este cas és la fenomenal banda de música l'Abans del Campello, que també és fidel a les festes d'Alcoi. Una banda molt nutrida. Este pla de les calaveres al mateix temps balancejant-se mentre els mercenaris alcodians arriben a la plaça. Un grup guerrer amb barreja de teles, cuiro, metalls, embellits i pells animals. Tot amb un to ocre i de colors crus. La calavera és el detall que ve encara a reforçar més el bel·licisme d'estos guerrers de la creu. Torna a sonar de nou la marxa cristiana. Sí. És curiós, abans l'ús de calaveres, cranis penjant, era un element que apareixia de vegades. Em semblava que s'havia perdut i estàs quasi a recuperar original. Però és que es cuida el detall al màxim. Sí. A veure si tenim temps de veure fins i tot en el calçat. Perquè el calçat d'esta esquadra m'ha sigut també tota una novetat. La interpretació de Cid, i observen com el casc és molt novedós perquè du un bos de banya de bou instal·lada justament en el mentó del cap batedor i de la resta de membres de l'esquadra especial dels alcodians. Plovia confeti este matí al seu pas. Això passava al voltant de la 1 ja del migdia pels carrers d'Alcoi. Botes van en culo i les altres duen picarols. Quan passejaven este matí pel carrer, al pas del picarol sonava a l'uníson com un pas agut dels propis picarols. Com els mateixos festers duen el soroll, no?, darrere. Sí. L'ha incorporat al disseny.
la marxa cristiana li dona un aire i una textura jo crec que molt atraient, molt atractiva pel festival. Clar que s'ha present, que la incorporació de la dolçaina a les bandes de música com un component més en l'execució de les marxes cristianes ens semblava una cosa més limitada a la marxa mora, ha anat en augment estos darrers anys i la veritat és que és tota una troballa.